Cau la tarda a Can Rosés i el primer equip de la Unió Esportiva Rubí es prepara per entrenar. Els rubinencs busquen consolidar-se definitivament en una categoria tan difícil com la tercera divisió, després del gran debut de l'any passat. El tècnic Alberto Fernández compta per aquesta aventura amb 3 jugadors badalonins a les seves files. El primer en saltar la gespa és Javi Sánchez, davanter fitxat del Castelldefels, que es fixa un mínim de 10 gols com a objectiu. Home, mai em marques una xifra, no sé, sempre intentes aconseguir el màxim número de gols, segons també la participació que tinguis a l'equip, però aquest any m'agradaria dobles dígits, passar dels 10, entre 10 i 12, doncs estaria bastant content. Home, jo confio sempre treballant per jugar i treballo per ser titular. Després, les circumstàncies de l'equip i el que decideix el míster, doncs, és el que fa l'equip. Jo sempre intento rendir al màxim als entrenaments i penso que puc jugar i que seré capaç d'aconseguir jugar amb regularitat. Ui, sí, jo crec que sí. Jo crec que per la meva edat ja és un repte, un somni que queda una miqueta llunyà. Jo tampoc em marco aquests somnis, sinó simplement gaudeixo de la tercera, que és on estic ara, i que si ha de venir alguna cosa ja vindrà. No, jo personalment ho porto bé, no hi ha res no tinc problemes amb la família, amb els amics, sinó simplement intento compaginar amb la meva feina, amb la meva vida i ho porto de la millor manera que puc. A tothom ens agrada jugar a l'equip de la nostra ciutat, però penso jo ara mateix penso en el Rubí, que és on estic molt bé, estic content, estic envoltat de gent que ja coneixia, gent amb la que porto treballant des del 23 de juliol i ja està, de moment no em marco res més. Si algun dia arribés, doncs no diria que no faria il·lusió, però bueno, ara estic a Rubí, és un match de Santa. El tècnic del Rubí, Alberto Fernández, parla sobre el seu jugador. La veritat és que té experiència tercera, és un jugador ja només tant pel físic també, que és un jugador molt fort, molt gran, és jugador referència, ho tenim clar, però tot i així que és un jugador referència que tot insinua una miqueta que és un jugador de joc aeri, va marcar amb el joc aeri, és un jugador que amb els peus també juga bé, assisteix bé de cara, juga bé a les bandes, s'obre bé a les bandes per intentar situació de remat i estem contents, un jugador, repeteixo, que porta 3-4 temporades, havia d'estar més nou, Castelldefels portava 2 o 3 temporades fent gols i la veritat és que estem contents. Jo crec que acabarà jugant més minuts, tindrà més minuts, començant possiblement ja per aquesta setmana al Camp de l'Europa i és un jugador important. La veritat és que els 2 primers partits no ha jugat, però ens genera perill, dona opcions a la gent de fora, si és Reventós, si és Bavi, si és Criado, si és José Antonio, genera ocasions de gol i a més va tindre la sort i l'encert de l'altre dia, jo crec que mereix tindre una miqueta de continuïtat. Un altre dels integrants de la plantilla del Rubí nascut a Badalona és Gabriel Santiago, conegut futbolísticament com Bavi. L'ariet format a les categories inferiors de Barça i Dam arriba al Vallès procedent de Formentera. Bavi va patir una greu lesió a la tíbia quan estava a punt de fitxar pel Mallorca fa 3 anys. Abans havia fet una gran temporada a l'Almeria B, sent el màxim golejador de l'equip a segona B i entrenava contínuament amb el primer equip andalús, en aquells temps en plaça a primera. Bueno, tuve una lesión, en verano vine para aquí para Barcelona y tuve una lesión, me rompí la tibia y claro, pasé de irme a jugar al Mallorca, que lo tenía prácticamente hecho, a estar un año parado. Bueno, paso a paso, yo ya tengo 26 años también, espero que este año sea bueno y luego el año que viene Dios dirá, pero bueno, yo no me meto en la cabeza de que si el año que viene voy a segunda vez o no voy. Sí que lo conozco, estuve jugando con él en el Barça, pero presión ninguna. Yo vengo a hacer mi juego, como yo juego, y presión ninguna. La verdad que sí, ahí, bueno, Badalona, donde vivo yo, el campito cerca, pues sí, la verdad que sí que me gustaría, pero bueno, a ver qué pasa. Alberto Fernández creu que Bavi pot ser un jugador molt important i que necessita acabar de recuperar el to físic i la confiança en el seu joc. L'entrenador el defineix com un davanter amb molta fantasia. Sí, la veritat és que és una miqueta la referència, el fitxatge una miqueta mediàtic, més famós per el que havíeu comentat, per categories que ha jugat, que si Almeria, és un jugador que portava un nivell de futbol base tant a l'Adam com al Barça espectacular i bueno, el volem recuperar, va marcar el primer dia, estem contents. Pot jugar tant de nou com una miqueta més retrasat perquè és el jugador, jo diria, des de dalt que té una miqueta més de fantasia o el jugador que al final pot inventar una jugada, un regat, un canyo, un xut al porter per sobre i bueno, hem d'aprofitar que es trobi a gust,
que recuperi una miqueta de les lesions, que a vegades ha tingut alguna lesió, que recuperi, perquè és un jugador que físicament necessita estar bé per les situacions d'1 contra 1, per les desmarcs, sobretot de ruptura, necessita el puntet de velocitat, i això es guanya el dia a dia als entrenos, però junt amb el Javi i algun jugador que tenim per fora també, com José, Raventós, Criado, Javi Calvo, són els jugadors més determinants en quant a atac. A banda de Javi Sánchez i Bavi, Molina és l'altre badaloní que actualment juga a les ordres d'Alberto Fernández. El migcampista fins i tot va arribar a debutar amb el Badalona a segona B, després de ser escapulat durant tota la seva etapa com a juvenil. Bueno, en segunda vez sí que es cierto que me costó un poquito, bueno, de hecho jugué bastante poco, y en tercera me está costando, sí. Me gustaría que este fuera el primer año y conseguir un poco la continuidad, ¿no? Que es lo que queremos todos. De momento positivas, pasa que se analiza todo al final de temporada, ahora no puedes sacar una conclusión. Hombre, sí que es cierto que yo no soy un todoterreno en el campo, ¿no? Soy más bien un tío de tener la pelota, de calidad, y la verdad que sí que me beneficia. Hombre, yo de Badalona he nacido, tengo a toda mi familia, a mi novia, y paso todo el tiempo en Badalona, la verdad. Hombre, Badalona ha pasado los 3 años de juvenil, estuve media temporada, segunda B, y la verdad que guardo muy buen recuerdo, y si se diera la posibilidad y todo fuera bien, no me importaría volver. ¿Estás viendo el fútbol o te lo compaginas con estudios o trabajo? Hasta ahora estaba estudiando, este año voy a empezar a trabajar, porque económicamente no puedo vivir del fútbol. El tècnic del Rubí, Alberto Fernández, creu que Molina encara pot incrementar molt més les seves prestacions, ja que té molta qualitat. Sí, i li exigim, i és una miqueta el que té que millorar, però la part positiva és que encara agafi més responsabilitat en pilota. És un jugador molt important per nosaltres. Defensivament és un jugador que li costava una miqueta, perquè bueno, té perfil de jugador de qualitat, i sempre el jugador de qualitat, el treball, el pressionar, el fer tarees defensives no agrada massa, però tot i així està treballant bé, és un jugador fort en el joc aeri també, que a nivell de situacions de joc aeri ens va molt bé, però fonamentalment en pilota, i té que donar més nivell. El dia del Vic fa el passe ell, que va ser un passe molt bo, a Bavi, i té que agafar més responsabilitat de vindre a rebre els centrals, de donar nivell, de donar toque, tant en curt com en llarg, però bueno, és un jugador importantíssim per nosaltres, al mig del camp, és una referència en el sentit ofensiu. El Rubí buscarà la seva primera victòria a domicili aquest cap de setmana al Nou Sardenya. Allà hi espera l'Europa, un històric del futbol català anclat a tercera. De ben segur que Javi Sánchez, Bavi i Molina seran protagonistes.